Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tothom. Us presentem les activitats gratuïtes del Servei de Llengües d'aquest mes de febrer, relacionades amb les pràctiques de llengües i amb el suport lingüístic i cultural. Pel que fa a activitats de pràctica de llengües, aquest mes comptem amb tres tipus d'activitats. Una a través del programa Tàndem, una altra d'intercanvis anglès-espanyol i una altra de clubs de lectura. Pel que fa a l'activitat del programa Tàndem, com ja sabeu, aquest programa és un espai on podeu trobar persones amb qui fer intercanvis lingüístics i culturals. I també, a través del programa Tàndem, s'organitzen sessions, activitats, per practicar llengües i per fer intercanvis. Una de les activitats que està programada aquest mes de febrer és una sessió de cinema en versió original en espanyol i una altra de parlar en grup. Pel que fa a l'altra modalitat d'activitats de pràctica de llengües, comptem aquest mes també amb intercanvis anglès-espanyol, que consisteix en un intercanvi amb estudiants internacionals del programa Study Abroad per fer pràctiques d'espanyol i vosaltres podeu fer pràctiques d'anglès amb aquests estudiants. I una altra de les activitats de pràctica de llengües és l'activitat dels clubs de lectura. Aquesta activitat consisteix a fer pràctica de llengües tot compartint lectura i aquest mes de febrer comptem amb edicions de clubs de lectura en alemany, anglès i francès. Pel que fa a l'altra modalitat d'activitats gratuïtes del Servei de Llengües, tenim els suports lingüístics i culturals. Dins d'aquesta modalitat comptem amb les pràctiques d'acolliment lingüístic. Aquesta activitat està adreçada a estudiants locals que vulguin donar suport lingüístic i cultural a estudiants internacionals que arriben a l'autònoma. I l'última activitat de suport lingüístic i cultural són els cursos de català que organitzem al Servei de Llengües de bàsic 1, bàsic 2, bàsic 3, adreçat als estudiants internacionals que arriben a l'autònoma. I fins aquí les activitats del Servei de Llengües gratuïtes d'aquest mes de febrer. Us desitgem que passeu un bon carnaval i ens veiem a la xarxa. Just know that choice is yours to make. Don't throw it all.